Hola Menorca, el Pla Insular de Cooperació va suposar l'any passat una inversió de 1.454.334 euros i per la seva banda els ajuntaments van aportar-ne 1.372.920. La pavimentació del camí de Vinigaus i del camí de la deixalleria del Mitjor Gran, la reposició de l'asfalt entre Cat d'en Font i Vinissafua a Sant Lluís i la reurbanització del passeig marítim de Cal Emporter a Aló són alguns exemples d'obres i serveis municipals realitzats durant el 2020. El projecte amb el pressupost econòmic més elevat va ser el de la plaça de l'avinguda Josep Mascaró Passarrius amb els carrers Oristano i Camivell de Mó a Ciutadella amb una aportació per part del Consell de 243.210 euros. Altres projectes acabats i que han rebut el suport d'ESPIC inclouen la remodelació esportiva del Mercadal fase 1, la millora dels parcs infantils del passeig del riu de Serpentona i del carrer Gustau Mas, entre els carrers Eivissa, Saragossa i Joan Ramis i Ramis, a Ciutadella, així com l'adequació de la zona infantil de les places d'Espanya i Constitució de Ferreries. L'Ajuntament del Castell ha tancat una cova del parc de l'avinguda del camp de l'urbanització de Son Vilà, mitjançant la col·locació de barrots de ferro amb una porta. La tanca ha tingut un cost de 905 euros i va inclòs. Es tracta d'una acció preventiva que augmentarà la seguretat i la neteja i previndrà comportaments incívics. Comencen les obres de construcció de la nova vora via de l'avinguda d'esport de l'urbanització Sol de l'Est. El projecte serà finançat totalment amb les ajudes del govern per la millora de zones turístiques i tindrà un cost de 84.300 euros i va inclòs. L'Ajuntament de Ciutadella adjudica 6 parcel·les d'hort urbà a la zona de la Vinyeta, tot i que, en principi, eren 7 el nombre de parcel·les les adjudicar, el fet que només hi hagués 6 sol·licituds dins dels terminis establerts ha simplificat el procediment. L'Ajuntament de Mó impulsa una sèrie de millores al camp de futbol de l'Sporting. Concretament, ha renovat l'il·luminació, arranjarà un dels murs del camp de futbol i serà reparat l'aljub que serveix per recollir aigua destinada en el manteniment de les instal·lacions. El cost de l'inversió és de 100.700 euros i està previst que el Consell Insular n'aporti 51.000. Després de 5 dies sense que es donés cap PCR positiva, avui l'Àrea de Salut de Menorca comunica un nou positiu per Covid-19 i 4 altes metges de persones ateses per la SUVAC. La situació, pel que fa als positius actius, ha millorat molt. Del pic més alt que va tenir Silla el 24 de gener, en 557 infectats han passat a 14 positius actius. Medicina interna té 2 positius, cures intensives 2, professionals positius 2, atenció domiciliària 8. L'Hospital Mateu Orfila ha incorporat al seu programa d'humanització les consultes externes, un servei d'acompanyament dels pallassos d'Hospital Sonrisa Mèdica per mitjà de noves tecnologies, dirigit als infants que estan ingressats a la planta de pediatria. Consisteix en una videotelefonada privada que els pallassos de l'hospital fan en els fillets i filletes hospitalitzats perquè puguin gaudir d'una estona d'esbarjo. S'ha habilitat una nova línia d'atenció telefònica i un espai web per informar els ciutadans sobre la vaccinació. Tota la informació sobre les vacunes es pot trobar a vacunacovid.ivsalut.es i en el telèfon 971-21-99. Hola Menorca, rere aquests primers dies de setmana amb aquesta pols en suspensió, amb aquests 4 ruixats de terra i aquesta mala visibilitat, mos arriben dies de primavera. A febrer es despedirà vestit de primavera, així no us vull indicar les previsions, i és que per demà dijous, mirau, seguirem amb aquests vents de llevant, que seran fluixos però aporten aquesta humitat, fan que es matin, ses vespres puguem tenir aquestes boires, boirines, estones potser el cel un poc més entelat per aquests nigulats, però en principis migdia es té que sortir sol i les temperatures s'enfilen 16 de màxima i 9 de mínima, és a dir que temperatures suaus per ser finals de febrer. I mirau, divendres l'únic canvi un poc destacat, per dir-ho així, serà que aquests vents de llevant giraran a Gargal, a nord-est. Això vol dir que els vents seran, quan són més del nord, poden ser un poc més frescos. Les temperatures màximes no ho notaran molt, 16 de màxima. Les mínimes sí que poden baixar 6-7 graus de mínima. I els cels, que en principi pot haver qualque encara boira o boirina, però ràpidament tindria que sortir el sol i s'espera que, ja us adelant, un cap de setmana més bé primaveral. Ja ho veurem divendres. Per cert,
a pràcticament un mes de baratar d'estació i amb ella un canvi d'hora. Segur que ja heu notat que el dia s'allarga a les 18:37 exactament. Avui, per exemple, serà la posta de sol, és a dir, que ja a les 7:20 del fosquet el sol s'amaga. Això vol dir que es comencen a allargar els dies i d'aquí un mes amb el canvi d'hora, déu-n'hi-do si ho notarem. És a dir, que passeu molt bons dies i moltes gràcies. Força!